Vols comentar... Jo crec que estaria bé fer una introducció de cada croqueta, saps? Com estan fetes i quins ingredients porta. Aviam, joves, anem a valorar les croquetes. Per començar tenim les d'espinacs, fetes amb espinac bullit, que és l'única manera de coure'l una mica digna. All sofregit, sofregidet i amb la beixamel. Tenen bastant gust a all, quasi que més que espinac, i són molt cremosetes. Pernil salat, són pernil salat així trinxadet, ou dur també, per allà ratllat, amb la beixamel. Les de galta és galta de porc amb trompetes de la mort i múrgoles. Faig un sofregit amb la ceba, també li foto una miqueta d'all, després foto els bolets, després foto el caldo, deixo que es redueixi i també li vaig fotent l'aigua d'haver hidratat els bolets, que es redueixi, que es redueixi, que es redueixi, que es redueixi. Com que es redueixi 2 litres o 3 de líquid, després cuino les galtes allà, les refredo, les desosso, i amb el caldo que queda encara el redueixo una mica més i foto patates allà a coure's. Amb aquelles patates faig un puré, a dins d'aquest puré li foto les galtes, això ho pico una mica passant-ho per la Thermomix i amb això faig unes croquetes meravelloses! Increïble! Les de ragú és una bolognesa, bàsicament. La faig 5 o 6 hores, també, perquè deixo que es mengi 2 o 3 litres de caldo i quedi molt consistent. 100% vedella i li foto bastant vi ranci, també, perquè li dé saborcito. Ceba, pastanaga, api, llaurer, una mica d'all i és tot, amigos. Les mandonguilles amb sèpia són unes mandonguilles amb sèpia tradicionals de tota la vida. Fots a sofregir la ceba i del qual amb la ceba fots a sofregir la pròpia sípia i la deixes allà fins a l'infinit, fins que perdi tota l'aigua i després també li foto caldo i deixo que se'l mengi. Vaig fent això, vaig fent això, vaig fent això. I en comptes de fer mandonguilles, faig una mandonguilla gegant de 2 o 3 quilos i la foto allà amb la salsa, i abans faig les mandonguilles. Les de lluç és lluç bullit, només, i beixamel, sin más. Les de rostit són les clàssiques, amb pollastre, cap de llom i vedella per estofar. És bastant igual la part. I també faig que es redueixi molt amb el caldo, lo mismo de sempre, i queden així com molt filoses. Les d'escalivada són d'escalivada amb formatge de cabra i el formatge de cabra el deixo sencer perquè et trobis trossos de formatge de cabra. Les de rossinyols són un sofregit de ceba amb mantega, una mica d'all, allà, que sofregeixi bé. Després els bolets, això a la beixamel i let's get it. Samfaina és una samfaina tradicional de tota la vida, intentant baixar-li una mica el greix i deixant que es redueixi molt perquè no ens doni humitat després de la beixamel. Perquè si no se't fan un xarco i no hi ha manera de donar-li forma. Al ser la samfaina líquida i la beixamel líquida, has de fer una beixamel bastant consistent perquè si no allò no agafarà mai forma. I les de botifarra amb rovellons és ceba, els rovellons, all, la botifarra, després per allà, un cop ja estan els rovellons cuits, tires la botifarra i amb el batedor vaig fent plop perquè es desfaci. I allò que cogui i al final una mica de julivert i a córrer. Sí, la buti sense budell, Li tallo el budell i la foto desbudellada ja. All right. I les de pollastre són les de pollastre tota la vida, així fet al forn amb la cocot, i les faig com la meva àvia que li posa pernil dolç. All right. I molt suculentes també. I totes són molt cremoses, i totes costa de fer-les i la consistència és bastant endeble. Menys les de rossinyol potser, que són bastant consistents, i les de mandonguilla, que també queden bastant consistents. Ja està, ja estan totes. Aviam, com enfrontem això? Clar, és que això tu i jo no ens posarem d'acord, ja. Saps? A veure, jo tinc el top tier, l'S Plus el tinc claríssim per mi. Que són rovellons, mandonguilles i lluç. Per mi el tier Clar, S jo el lluç estic d'acord. és això, 100%, no hi ha més. Mandonguilles també. S'ha sortit alguna? Però és que jo crec que aquestes han d'anar clarament a tier S+, I les pitjors... Galta 100%, és la que no havia dit. Galta 100%, sí. Jo crec que això també seria vàlid. Si hem de posar alguna a la F, això. Pues el Pol deia S+, A pernil? Sí. Però és que les meves de pernil són les pitjors que faig, Pol. Són les que em queden pitjor, tio. Ja veuràs, si les provessis totes, les de pernil són les que pitjor em queden. Jo crec que això i tot i ser de les que més es venen, a mi no m'agraden, perquè no m'agrada la samfaina. I tu tampoc opines que siguin les més bones.
No, però jo les posaria A. Sí? Sí. Ah, doncs a bé, a bé. Espinacs? Espinacs per mi són A, també. Jo espinacs, sí, doncs sí, no està. És que a mi no m'agraden els espinacs i aquestes croquetes sí que m'agraden, llavors. Regú són S per mi. Sí, regust en S, clarament. Rost... Rostit S, no? Sí, sí, perquè hi ha remeses que són S+, i hi ha remeses que són Exacte, exacte. SA. Mai surten igual. Bueno, això amb totes, evidentment. Faig les receptes bastant a ull i llavors mai surten igual, però... Jo les de rossinyols són les úniques que crec que no n'he provat suficients. Clar, és que tu aquestes potser ni les has provat, perquè vas provar l'anterior tongada. Clar, llavors no sóc capaç de... Jo, rossinyols, et diria... Croquetes de la iaia versus croquetes monra. Seria molt interessant, fer-ho. Moltes iaies tornarien a casa amb una lecció presa. També, sí, 100%. Perquè hi ha cada iaia que fan... Normalment les fan molt bones, però hi ha cada una que fot uns morters en comptes de fer croquetes que té tela. Top 10 anime fights. Aviam, ens queda escalivada. Jo escalivada la posaria mínima. Sí, jo escalivada també, mínima. Buti amb rovellons S+. Buti amb rovellons S. Bueno, S+. Per mi S+. I pollastre, B. Creo jo. Clar, no sé, jo les de pollastre... Ei, que les faig jo, que podria fer totes aquí i quedar-me tan putament ample, també ho sé dir. Però no, jo crec que els darnins són les que pitjor em queden, les de Sant Faina. A mi no m'agraden, però són de les que més venc. Jo he sopat croquetes teves. És veritat, Arnau! No, és veritat, avui l'he portat a Arnau i el Circutó, que els dos són de l'Arnau, l'estream. el Circutó i el Guiu. El Guiu falta que estigui per aquí, però està tan a dalt del núvol Quinton Ja. que només baixa a la terra per demanar croquetes. Mira, Sant Faina al top, diu. Sant Faina al top. Doncs per tu les pugem a la S. A l'S Plus no, perquè no. És passar-se. És passar-se. Avui ho comentàvem, Jos, que la Sant Faina per mi té un perfil de... Té un perfil de gust massa pla per ser S+. En canvi, rovellons S+, t'entenc perfectament. Clar, és que els rovellons tenen molt gust, les de rovellons, són una locura. Mon pare les de mandonguilles. Sí, mandonguilles estan al top, Molt majo el teu pare, per cert. I, tio, les de lluç? Has provat les de lluç, Arnau, tio? O sou tan noobs que no demaneu croquetes de lluç? Clar, les de lluç estan molt bones, Avui, justament, tio, he tingut el plaer. Avui ha tocat la manufacció de croquetes de galtes i de lluç. Hi ha unes olles gegants que després es campa la massa perquè refredi i tal i no sé què, i jo sóc l'encarregat d'utilitzar el dit índex i escurar les olles. Hi ha hagut una que l'he hagut de deixar poqueta ja, després de que passessis. És que rasco amb les ungles. I és el millor, de fet, a l'agarrau aquell... De fet, avui ho pensava, mentre m'estava menjant l'agarrau de les croquetes de lluç, pensava, hi hauria d'haver unes croquetes que anessin a 5 euros la croqueta. Ja, d'agarrau, seria increïble. Que fos el socarrat del lluç, perquè allò... Que baixi Déu... No, ja estan molt bo, és veritat. Mentre m'estic menjant allò. Que és lo típic, saps? Que si ho cuines, de tant rato que portes olorant aquella puta merda ja no ve de gust, però en canvi vens de fora i ho rasques i buah! Clar, jo ara odio les croquetes, que ho sapigueu, no menjo croquetes. Ojalà Els he agafat mania. els meus dits. Sí, les de Galta són, jo crec que... Galta va forta, sí. Van Galta molt fortes, van molt fortes. El meu pare ha fet stories a Insta. Que amo aquesta, va. Vaig directe. Pues a l'Instagram és el que hi ha el títol de la publicació, si no ho he fet molt malament, a veure. Si ets de Barna, jo te les porto i tot, tio, que vaig a repartir amb la bici. Hòstia,